Les seccions sindicals d'UGT i la intersindical de Radiotelevisió Valenciana han constituït un comitè professional per analitzar els continguts dels informatius en aquestes eleccions. Per això, elaboraran un informe setmanal. Avui hem conegut el primer. En aquest primer informe destaquen l'abús de les notícies de successos que està elaborant la televisió pública. Un fet que, segons aquest comitè, contribueix a consolidar la sensació d'inseguretat ciutadana i responsabilitzar el govern. També destaquen l'escassa o nula presència de la candidata socialista Maria Teresa Fernández de la Vega. L'informe també carrega contra el tractament informatiu de Ràdio 9.